Això són dos nois al poble que estan parlant enmig de la plaça del poble. I l'un que el diu a l'altre, que no saps, noi, el que em passa amb el meu gos, que és el més llisto del poble. Ah, sí? I per què és això que dius que el teu gos és el més llisto del poble? Com el pots explicar? Sí, jo te l'explico. El meu gos estava davant la farmàcia, es va levantar la pota i va miccionar davant la farmàcia. Però què em dius, so burro? Si això de levantar la pota i miccionar ho fan tots els gossos de tota Catalunya. Ah, però el que no saps tu és que a la finestra de la farmàcia posava que es facien anàlisis d'orina.